Un eclipsi solar és un dels fenòmens més impressionants que podem observar des de la Terra. Durant uns minuts, la lluna oculta totalment o parcialment el sol i transforma el dia en una escena única. Però hi ha una cosa fonamental que hem de recordar. Mirar directament al sol sense protecció pot causar danys irreversibles en la retina. I el més preocupant és que eixe mal no fa mal. Quan apareixen símptomes com visió borrosa o una taca central, la lesió ja pot estar feta. Encara que durant un eclipsi el sol sembla menys brillant, continua emetent la mateixa radiació perillosa. Per això, mai és segur mirar-ho sense protecció adequada. La forma més segura de gaudir-ho és mitjançant observació indirecta, per exemple, projectant la imatge del sol amb un xicotet forat en una cartolina. Si optem per l'observació directa, hem d'usar únicament ulleres homologades amb norma ISO 12302-2. No serveixen ulleres de sol normals, radiografies ni filtres casolans. I mai hem d'utilitzar prismàtics o càmeres sense filtres solars específics. Només durant els segons exactes de totalitat en un eclipsi total, pot mirar-se sense protecció. En qualsevol altra fase, és imprescindible protegir-se. Un eclipsi dura uns minuts. La visió, tota la vida. Gaudis-lo amb seguretat.